A l'Oficina Local d'Habitatge treballem des de fa més de 20 anys per facilitar l'accés a una llar i per atendre les necessitats habitacionals de la ciutadania de Viladecans. En un únic punt d'atenció, situat al carrer Santiago Rusiñol 8, oferim informació, orientació i suport en la gestió de qüestions relacionades amb l'habitatge. Si estàs buscant una nova llar, aquí trobaràs opcions de lloguer amb rendes moderades i podràs sol·licitar un habitatge de protecció oficial. També acompanyem persones propietàries i llogaters en tot el procés de lloguer, des de la captació a la resolució del contracte, i mediem davant possibles conflictes d'interessos entre les parts o possibles impagaments. Si estàs en risc de perdre l'habitatge, t'ajudem a trobar solucions. Gestionem ajuts al lloguer i prestacions d'urgència. Oferim atenció social i orientem sobre els deutes hipotecaris. Però si el que vols és millorar la situació de l'habitatge on vius, t'oferim informació i suport en la tramitació d'ajuts a la rehabilitació, ja que gestionem subvencions de diferents convocatòries. Necessites conèixer o certificar l'estat d'un edifici? Disposem de la informació sobre els tràmits per saber-ne l'estat i tramitem duplicats de cèdules d'habitabilitat en el cas que no disposis de l'original. No saps com arribar a un acord amb els teus veïns i veïnes per tirar endavant una obra de rehabilitació de l'edifici? Posem a la teva disposició un servei de suport a les comunitats. Amb la nostra feina diària, contribuïm, a més, a assolir els objectius de l'agenda urbana local, que inclouen, entre d'altres, la garantia de l'accés a l'habitatge, el foment a la cohesió social i la cerca de l'equitat. Després de 20 anys treballant al servei de la ciutadania, a l'Oficina Local d'Habitatge, hem ajudat moltes persones a viure millor a Viladecans. Demana cita prèvia i et facilitarem l'accés a l'habitatge.